Hem vingut aquí a Microfusa per veure com funcionava tot el món de la producció musical, de la creació de melodies, de cançons a través d'ordinador. Els nois de tercer d'ESO, dins del marc de la revista digital, han pogut gaudir d'aquests aprenentatges. ¿Y os gusta la música o no? Sí. Sí? Petit taller d'uns 15-20 minuts o 25 minuts amb el qual explicar quins són els fonaments o com començar a fer un tema musical. La música es un estado de ánimo. No sé si os pasa, hay días que la música os entra de una forma i hay otros días que la música os entra de otra. Trobo que és interessant perquè jo crec que ells avui han entès que no és tan complicat fer música i quin és el procediment per fer música. ¿Escuchamos? Esto es el bajo, ¿vale? Ahora le añadimos el piano y ahora la batería. Ja tenemos una base trap. El fet de sortir de l'escola, el fet de trencar una miqueta la rutina i a sobre vindre aquí i que t'expliquin coses que són interessants, vull dir, als nanos els encanta. Avui hem vingut a Microfusa i al principi ens han explicat tot el que fan i ha estat molt guai l'experiència. Ens han explicat que a mi m'han interessat molt com funciona una taula de mescla, també on venen els diferents tipus de música, com seria el trap, el house i moltes més. M'ha agradat molt l'experiència perquè és una cosa nova. Aquesta visita ha estat del tot positiva, els nanos ho han rebut amb molt entusiasme i de la revista digital cal dir que ha estat un encert des de l'escola poder-hi participar i poder col·laborar i que ells mateixos puguin fer i produir la seva revista digital. El que nosaltres valorem més és que ha estat un aprenentatge significatiu. Els alumnes aprenen fent.